Bona tarda i benvinguts a La Mosca TV, aquest canal autogestionat de Barcelona. Avui, en un format d'entrevistes, tenim el goig de poder tenir aquí amb nosaltres la companya Tuğba Gezer del partit HDP, que és un partit del Kurdistan turc, i arrel de la presentació del documental que ens explicarà a continuació. Bé, donem la benvinguda a Tuğba Gezer. Quin és el motiu per què està aquí a Barcelona? Com és la seva presència? È venuta a Barcellona per l'estreno di un documental che è una mostra di tutta la tirannia di Erdogan. L'any 2015, amb la finalització del procés de pau entre el moviment kurd i l'estat turc, degut a causa de la tirania d'Erdogan, va començar uns atacs que va deixar moltíssimes persones sense llar, i va deixar a Kurdistan de Turquia, va deixar moltíssimes persones sense llar i va obligar moltíssimes persones a marxar de casa seva. Aquest documental és una mostra com el poble kurd o els residents de tots aquests municipis que van ser subjectes dels atacs de l'estat turc van resistir contra aquests atacs. Per tant, aquest documental també és una mostra de com va respondre, diguéssim, el poble amb la seva lluita popular tota aquesta opressió. I li volíem preguntar, sabem que, no sé si ho dic bé, el 2015 va haver com una proclamació d'autodeterminació. Com fue la organització del poble kurd envers aquest procés com d'empoderar-se envers l'estat turc? Tot aquest procés de declaracions d'autonomia a Bakur, a Kurdistan de Turquia, van iniciar a partir de que el procés de pau es finalitzés a causa de la tirania d'Erdogan. Dit això, és important subratllar que aquestes declaracions d'autonomia són fruit de tot un treball d'assemblees locals de tots els municipis de Kurdistan de Turquia. La resposta de l'estat turc davant d'aquesta voluntat política del poble kurd va ser molt violent. Van portar, diguéssim, totes les seves forces militars i policials als municipis de Bakur, de Kurdistan de Turquia, i van intentar oprimir aquesta resistència popular amb una violència militar. Un tipus de crímens de guerra, un tipus de crímens contra els drets humans i les llibertats de les persones. Han matat dones, persones, bebès i també dones embarassades en aquest procés, en aquesta guerra, i en el municipi de Jizre van cremar viu a més de 160 persones dins de 3 sòtanos, dins de 3 sòtanos. Aquesta guerra urbana, l'estat turc va actuar que es pot comparar perfectament amb la violència de qualsevol dictador feixista com Mussolini, Hitler o el Franco, no? I diu que va ser una vergonya clara d'humanitat, tota aquesta violència. Diguéssim, els agents militars van entrar a casa de les persones, van entrar als seus dormitoris, van sacar, diguéssim, els morts de les seves tombes, inclús exercint un tipus de violència contra, diguéssim, les restes humans que estan
a les tombes, també van exercir un tipus de violència totalment sexista, diguéssim, no sé com dir això, a veure, mostrant els cossos de les dones, les guerrilles kurdes, al carrer totalment despullada després d'haver-les matat. Per tant, diu, tot això mostra una vergonya d'humanitat que es va donar en aquest procés. Tot això que ens expliques realment ens posa la pell de gallina pel terror que ha viscut la població kurda durant tota aquesta època i que possiblement encara l'està vivint, no? Com resisteix la gent, com es sobreposa en aquesta política de terror perquè encara doncs, tingui aquestes ganes de llibertat i d'autonomia que s'està expressant al poble kurd, no? La tirania d'Erdogan no és la primera experiència d'opressió que va experimentar, va viure al poble kurd. Nosaltres experimentem aquest tipus de violència estatal fa més de 100 anys. Al cas del territori de Turquia, canvien els poders i els governs a Turquia, però aquesta hostilitat contra el poble kurd sempre és vigent. La lluita del poble kurd és una lluita legítima, humanitària, en el sentit de que està d'acord amb els principis de drets humans i és una lluita amb molta raó, que té molta raó, no? Llavors diu, nosaltres no només lluitem per nosaltres mateixos, sinó en tot aquest territori, qualsevol poble, qualsevol col·lectiu que té una lluita legítima en contra de qualsevol tirania, forma part de la nostra existència i jo penso que diu el poble kurd agafar el seu poder, la seva força a través d'aquesta certesa que té raó en aquesta lluita. La revolució de les dones de Rojava és un exemple clar diguéssim, la nostra lluita i resistència legítima. Vam veure i veiem clarament que hi ha guanys molt importants, molt clars en termes de llibertat de les dones a Rojava, inclús aquesta lluita, aquesta resistència, aquesta lluita va posicionar clarament contra l'estat islàmic i totes les organitzacions salafistes al cas de la guerra de Síria, no? I la nostra lluita és plural i democràtic en contra d'un règim i tots els règims feixistes. Nosaltres creiem amb molta força que la democràcia i feixisme no pot existir al mateix moment en un territori. Per tant, sempre lluitarem per principis democràtics, per qualsevol règim feixista del nostre territori.